Estem de dilluns a divendres de 10 a 13. 19 minuts per arribar ja a les 12 del migdia. Ivan Llerpes, és que estava pensant dues coses. Moltes, l'hora i que un pot pensar ja a començar a rumiar que dinarà, que farà per dinar i que comença és una bona hora, una miqueta la gana. Precisament d'aquest tema parlarem avui amb la Clàudia Presas. Molt bon dia, Clàudia. Molt bon dia, Mercè, molt bon dia, Ivan. La gana a vegades ens fa córrer, ens fa estar de mal humor i ja quasi és hora de dinar. Tens molta raó. Clar, és que a aquestes hores ja comencem jo a feia pensar, temps que això que acabes de dir, Clàudia, ja me'n recordo. Ara no feia gaire que jo havia escoltat que hi havia un amic meu que algun cop el notava nerviós o una mica enfadat i després m'ho va explicar, dius, quan tens gana. I me passa a mi també, m'he donat compte que a mi també em passa. Això. Home, sí. Ja no t'explico a l'hora d'anar a esmorzar. Com es posa l'Ivan? Quan és hora d'anar a esmorzar, es posa però molt neguitós, Té una pressa, una ansietat. Dic, no. Imagina't, si això és per esmorzar, per dinar... Suma-hi. Clàudia, parlem de gana, però també n'hi ha de molt tipus de gana i aquest serà precisament el tema que vols desenvolupar avui, és així? Sí, és així. Hi ha molts tipus de gana. Ens han ensenyat que, sobretot, la gana, que tothom pensa només de dir gana, i és l'estómac quan rugeix, no? Però aquesta és un dels tipus de gana. Però és que, Mercè i Ivan, esteu preparats? Hi ha 11 tipus de gana. Mare meva. Ostres, per tant, tenim barraco. Doncs vinga, arrenquem ja i entrem en matèria, perquè a veure si encara ens faltarà temps amb el que tenim avui. Clàudia. Serà l'hora de dinar, si anem així, no? Entrem amb aquests tipus de gana? Sí. Comencem amb el tipus de gana que és la visual, que és quan veiem la presentació d'un aliment, no? Que es diu, ja tenim la frase incorporada de he menjat pels ulls avui, no? Ai, sí. Avui, per exemple, quan veiem alguna cosa tan bonic, amb una bellesa, amb uns colors, amb unes formes, amb unes textures, això, les fleques, per exemple, que ho tenen tot en vitrines, tot ben bonic, que a la vista, no? Està molt ben col·locat, molt bonic, això seria la gana visual. A vegades no tinguem gana de per si de l'estómac, que com dèiem no ens rogeix l'estómac, però a nivell visual ens fa entrar aquesta gana. Això seria un dels tipus. Un altre tipus seria la gana olfativa. Aquesta gana olfativa és per l'olor. És a dir, per exemple, al matí... olor croissant. Croissant. Ja que parles de la fleca, no? O a pa. Sí. O, exacte, una fleca, sentim l'olor de pa recient fet. O l'olor de cafè, per exemple. Hi ha persones que no els agrada el cafè, però l'olor de cafè, els hi pirra, no? O entrar al cine i l'olor a crispetes ens envaeix, no? A vegades no tenim ganes de menjar crispetes, però només per l'olor ja comprem les crispetes. Això seria la gana olfativa. Llavors hi ha la gana del tacte. Si us fixeu, estem parlant sobretot dels nostres sentits. La tàctil seria aquestes rugositats o textures, o el fet de que sigui fred, o el fet de que sigui calent. Tot això també fa que tinguem aquesta gana tàctil. També hi hauria la gana pel gust, senzillament menjar perquè té bon gust, també seria un tipus de gana. Cert. També seria un dels sentits que aporta un plaer extrem, el fet de menjar alguna que ens agradi, el nostre plat preferit. Potser ja estem tips, però només per la gana de gust seguim menjant aquest aliment, no? Això ens passa moltes vegades quan hem acabat de dinar, que dius, ja no m'entra res més, però quan veus les postres, dius, és que m'és igual, no? Aquesta seria... La gana pel gust es desenvolupa en aquest moment, no? Aquí es desenvolupen tots, em sembla, totes les ganes possibles. La visual, la gustativa, l'auditiva, si sentim que algú l'està menjant. Exacte, totes. Què més? Hi hauria l'auditiva també, per exemple, el fet de voler menjar alguna cosa cruixent, com pot ser els fruits secs, les crispetes, una torrada cruixent, una bossa de patates, sentir, per exemple, el xup-xup de l'olla també activa la gana auditiva, que és tot això relacionat amb les orelles.
també hi hauria, deixem els sentits de banda, hi hauria la gana mental, no? És aquesta veu interna que ens diu has de menjar això, has de menjar allò, no has de menjar això és dolent, això és correcte. Un excés de gana mental també ens pot desconnectar de les nostres necessitats reals. Per exemple, podem menjar molt d'un aliment perquè ens han dit que és sa, o s'ha de menjar i no sé si no s'està posant bé, per exemple, no? Pot ser que ho tinguem molt a ratlla, però realment el nostre cos no li senti bé. Però com que mentalment sabem que aquell aliment és correcte o l'hem categoritzat com a sa, doncs el seguim menjant, no? I fins i tot una idea mental d'una cosa que pot fer que un menjant senti doncs, realment malament. Per tant, també és important connectar amb les nostres necessitats i amb el nostre sentit, no? En aquest sentit, no hi hauria tant aquest gust, aquest tacte, aquest sentit del cos tan desenvolupat i passaria més a la ment. Després hi ha una gana que aquesta la coneixeu segur, i tothom l'ha viscut de prop, que és la gana social. Aquí, culturalment, està molt desenvolupada perquè no coneixem relacionar-nos quasi sense que hi hagi menjar pel mig. És a dir, et trobes amb un amic, amb reunions de negoci, sempre hi ha d'haver-hi un cafè, un te, un dinar, un sopar, un berenar, alguna cosa relacionat amb el menjar. Cert. Llavors, ens hem de preguntar, has menjat per compromís i per empatia més que per gana? O la gana social ens satisfà a l'hora de relacionar-nos? És important centrar-nos en gaudir de les relacions només i deixar el menjar més apartat només quan tenim gana. Llavors, aquesta gana social sobretot es desenvolupa en aquesta època, sobretot, per exemple, de Nadals, que hi ha més trobades, o, per exemple, els estius, que també la gent es troba més pel fet de que fa calor, fa bon temps, sortim més. Doncs aquesta gana també es veu desenvolupada en més o menys moments de la setmana. Per exemple, el cap de setmana potser es veu més desenvolupada entre setmana, i també podem anar-nos observant, no? Com desenvolupem aquesta gana social. Després hi hauria una que és molt coneguda, que seria la gana emocional. Aquesta la podem tocar més en profunditat després, però està provocada per sentiments, per l'avorriment, per tristesa, per ansietat o per algun altre sentiment que a vegades no sabem ni d'on ve, no? I en aquest cas és important poder identificar i també reconèixer l'emoció per poder-la també gestionar adequadament. Llavors hi ha la gana fisiològica, que és aquesta gana que sentiria amb l'estómac que rugeix, que comentàvem a l'inici, quan és l'estona de menjar o després de fer esport, per exemple, que ens sonen els budells. Tot això es coneix molt o categoritzem molt les ganes amb la física i l'emocional, però com veieu hi ha molts altres tipus de gana a part d'aquestes dues. Hi ha també la gana del cor. És un aliment, per exemple, que ens connecta amb un record. Per exemple, el pastís de l'àvia, o l'arròs de l'avi, o les galetes de la meva mare, o el formatge d'aquell país on vaig anar de vacances, no? Això ens transporta a un moment del passat de la nostra vida que ens fa sentir confort, ens fa sentir felicitat, una emoció, diríem, que ens agrada, no? Una emoció agradable. Aquí, Clàudia, hi podríem afegir la de les olors també, perquè moltes vegades les olors ens pot transportar. Sí, 100%. Aquí es barregen els dos tipus de gana. Clar. Exacte. Hi hauria l'olfativa i la de cor. I l'olfativa ens pot transportar també a diferents moments del passat. Sí. Les olors són molt potents per poder treballar tot això, no? I per últim, la 11a seria la gana cel·lular. Perquè aquesta està generada per un dèficit cel·lular, és la més acurada a la cèl·lula, per dir-ho així. Les cèl·lules necessiten nutrients i energia perquè funcionin, i de vegades es pot confondre també amb la gana d'estómac a causa de que les sensacions que rebem sensorialment, diguéssim, doncs s'assemblen molt.
A vegades diem, és que em ve de gust menjar fruits secs i volem menjar fruits secs, però també tenim gana, per exemple, d'estómac, no? Que sentim rugir la panxa. És que potser el nostre cos, les nostres cèl·lules necessiten un aport de grasses saludables i proteïnes, no? O ara em ve de gust un plàtan, i és que potser necessitaríem X cosa d'aquell aliment que de cop i volta ens ve de gust i a més tenim gana. Llavors aquestes estan una mica barrejades, per dir-ho així. I aquí us hem presentat les 11 tipus de ganes en 10 minuts. Com ho veieu, això? Amb menys temps, però Déu-n'hi-do, perquè no m'havia imaginat ni plantejat mai tot aquest tipus de gana. Perquè se sol conèixer en principi més la gana física, no? I la gana emocional, que també en parlarem ara. Perquè no sé, Clàudia, si la gana física és la real. Mira, jo trec la paraula real de la gana física perquè sí que és veritat que molta gent li diu gana real i gana emocional. Exacte. Però a mi m'agrada més dir-li gana física perquè de real ho són totes. Totes les sentim, totes són reals. Llavors el fet de dir-li gana real sembla que tingui més importància que les altres. I en realitat totes són igual de vàlides. I això és important recalcar-ho, perquè molt sovint tatxem la resta de ganes dolentes o ganes que no ens serveixen i la gana física és l'única que val, no? I realment això no és així. Totes són igual de vàlides i totes ens aporten una informació preciada, no? Llavors, la gana física és aquella gana que és gradual, no? Que com més passi el temps, més gana tindré i potser de més mal humor estaré inclòs. Ens va bé qualsevol menjar, quan tenim gana física de l'estómac, ens va bé la pasta, l'arròs, les llenties, la patata, ens va bé qualsevol tipus. És pacient, es pot esperar una estona, tampoc moltíssima, tampoc 5 hores, però sí que una estona es pot esperar i la sentim a l'estómac, no? En principi no provoca sentiment de culpa o de norma general no provoca sentiment de culpa i ens aporta una sacietat, és a dir, una vegada s'ha menjat es deixa de tenir aquesta gana i va lligada al nostre cos, no? La gana emocional no és gradual, és immediata. Ho vull ja. No em vull esperar mitja hora, no em vull esperar una hora. La necessito ara, no? És urgent. Clar, i ara ho acabes de dir, no? Està més vinculat amb l'emoció, no? I amb aquesta urgència. Per tant, no és una necessitat. De què estaríem parlant amb la gana emocional, Clàudia, exactament? Exacte, no és una necessitat fisiològica a nivell d'estómac, però sí que és una necessitat emocional. És a dir, normalment, quan hi ha gana emocional, només volem un tipus d'aliment en concret. No ens va bé la pasta, l'arròs o les llegums. Volem aquell paquet de X cosa que està a aquella punta de la cuina. És a dir, ja inclús visualitzem a on està situat l'aliment que volem. I segurament no serà del tot saludable, no? Més aviat serà dolç o salat? Sí, sol ser o més dolç, és a dir, un punt calòric sol ser, o tenen grasses... Patates, xocolata, galetes... Sí, sol ser relacionat amb aliments processats o ultraprocessats més que aliments reals o sense gaires preparacions, per dir-ho així. Perquè volem alguna cosa urgent, és a dir, no ens convenç això de posar-nos a cuinar i menjar d'aquí un rato, no? Pot causar sentiment de culpa aquesta, És a dir, pot haver-hi sentiment de culpa durant, abans i després, o no, també pot ser que no, però perquè va lligada a les emocions. Exacte. Aquí és important que separem més l'alimentació de la part emocional perquè realment aquesta gana ens està ensenyant que hi ha una necessitat emocional. Sí, a vegades es confon amb altres tipus de gana també, Es confon amb la visual, es confon amb l'auditiva, es confon amb la cel·lular, es confon molt amb altres tipus, perquè com que només la gran majoria de la població coneix aquests dos tipus, la física i l'emocional, si no és física ja la passa a l'emocional i no, hi ha altres tipus de gana com hem parlat a l'inici. I que es podrien barrejar fins i tot, no? També la física amb l'emocional en alguna ocasió? Llavors ja és un còctel. Sí, es pot iniciar, per exemple, un àpat tinguent gana física
arribar a la sacietat i el que comentaves tu a l'inici, no? Després venen les postres i realment la gana física ja hi ha hagut sacietat, ja no menjaríem res més, però, per exemple, aquí, més que la gana emocional, entraria la gana visual o la gana auditiva o la gana, un altre tipus de gana, és a dir, si o per gust, sobretot. Quan venen les postres sol desenvolupar-se sobretot la gana per gust, és a dir, jo em vull, encara que estigui plena, jo sé que si em menjo aquestes coses ho estaré més i potser em farà mal la panxa, però per gust m'ho vull permetre. Aquí no seria tant l'emocional, sinó que seria la de gust. Jo sí que ho veig més emocional, Clàudia, però suposo que també va molt en funció de la persona. O sigui, ha acabat tip, però per acabar de tapar aquest punt d'ansietat o aquesta emoció, doncs el toc aquest de dolç, per exemple, m'ajuda. Clar, aquí és molta observació a nivell personal. És a dir, si nosaltres veiem que tenim una emoció i que la volem tapar, aquí sí que seria gana emocional, però molt sovint les persones no són conscients de que estan fent aquest mecanisme de conducta, no? Llavors aquí és molta observació, molta observació. I és important recalcar que no hi ha una gana bona i una dolenta, perquè ho categoritzem molt amb aquests dos bàndols. Clàudia, ens queden 3 minuts per arribar a les 12 del migdia. No sé amb què podries anar tancant aquesta secció tan interessant. Sí, diferents solucions que ens poden servir amb aquest cercle de la gana emocional és tenir en compte en quin cercle ens estem movent. És a dir, quan sento estrès, quan sento ansietat, soledat, avorriment, sento el que sento, busco la solució en el menjar, per exemple. Aquesta solució en el menjar fa que el cervell alliberi substàncies que ens facin sentir bé. Això genera una sensació temporal de benestar, però és temporal. Llavors s'activa la culpa, la vergonya, l'arrepentiment i fa que el problema inicial no es solucioni. Llavors tornem a sentir aquest estrès, aquesta ansietat, aquesta soledat. Llavors això és un cercle que es menja la cua. Per aportar diferents solucions en aquest cercle és sobretot centrar-nos en els hàbits, basats més en la identitat que en els resultats, que això ho podem parlar més en profunditat en una de les seccions d'aquí Ràdio Vilafant. També centrar-nos més en els hàbits, en les dietes de curt període, sinó en els hàbits a llarg plaç. El mindfulness, sí? El mindfulness el podem aportar a la nostra alimentació. Veure el menjar com a un aliat, diguéssim, com una cura, no com un càstig, com un premi o com un consol. Ens pot servir l'alimentació també com una eina d'autoconeixement i també, sobretot, donar l'espai per sentir les emocions, inclús poder-nos acompanyar d'altres professionals com psicòlogues, nutricionistes, equips de psiconutrició, per poder gestionar totes aquestes conductes que hi ha entorn del menjar. I per acabar, parla'ns d'aquesta promoció perquè ens anem directes cap a les 12 del migdia a banda de poder-te seguir a través de les xarxes socials. Sí, mireu, demà fem unes jornades de portes obertes, demà dissabte 21 de gener, a l'Espai Aronall, al carrer Torres i Bages, número 20. Llavors, a les 10 hi ha una tècnica d'Alexander a càrrec de la Flor, a Miss Copain. Després jo a les 11:30 faré una xerrada de la gana física i emocional i farem una petita degustació. També parlarem dels tipus de gana i indagarem el tema que hem tocat avui. Després a la tarda segueixen havent-hi activitats de constel·lacions, teràpia estructural i bany de so. Més informació a les xarxes socials. Arriben les notícies de les 12. Clàudia, gràcies, bon dia. Gràcies, bon dia.